Comencem fent 3 respiracions abdominals. Col·loquem les mans a la panxa per notar com s'infla quan inspirem i com es desinfla quan expirem. Inspirem. Expirem. Inspirem. Expirem. Inspirem. Expirem. Amb el següent exercici treballarem la musculatura del coll. Comencem girant el cap cap a la dreta i baixem fent un semicercle fins a arribar a la mateixa posició a l'esquerra. Hem d'evitar fer cap extensió. Tornem cap a l'altre costat. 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 I descans. Partint de la mateixa posició, fem rodar les espatlles enrere. 1, 2, 3, 4 i 5. Descans. Ara ens agafem les mans i amb els braços estirats els aixequem amunt. Passem les mans a darrere el cap, tanquem els colzes, obrim, tornem a estirar i baixem. Tornem-hi. Amunt, a darrere el cap, tancar, obrir, estirar i baixar. Tornem-hi. Amunt, a darrere el cap, tancar, obrir, estirar, baixar i descansem. Amb els braços estirats al costat del cos, obrim i tanquem els punys. 1, 2, 3, 4 i 5. Estirem els braços endavant i tornem. Obrim. 1, 2, 3, 4 i 5. Estirem els braços amunt, obrim. 1, 2, 3, 4 i 5. Estirem els braços al costat del cos, obrim. 1, 2, 3, 4, 5 i descansem. Tornem-hi. Obrim. 1, 2, 3, 4 i 5. Estirem els braços endavant, obrim. 1, 2, 3, 4 i 5. Estirem els braços amunt. 1, 2, 3, 4 i 5. Braços al costat, obrim. 1, 2, 3, 4 i 5. Descansem. Estirem els braços endavant i amb els punys tancats dibuixem cercles. 1, 2, 3, 4 i 5. Canviem de sentit. 1, 2, 3, 4 i 5. I descansem. Repetim, braços endavant i dibuixem cercles. 1, 2, 3, 4, 5. Cap a l'altre costat. 1, 2, 3, 4 i 5. I descansem.
Una vegada més, endavant i movem 1, 2, 3, 4 i 5. Cap a l'altre costat, 1, 2, 3, 4 i 5. I descansem. Agafem el pal amb la mà dreta, estirem els braços en creu i canviem el pal de mà. 1, 2, 3, 4, 5 i descans. Agafem el pal amb la mà dreta i ens l'anirem canviant de mà passant per darrere el cap i per darrere la cintura. 1, 2, 3, 4 i 5. Descans. Agafem el pal amb la mà dreta i ens l'anirem canviant per darrere l'esquena. Una mà per dalt i l'altra per baix. 1, 2, 3, 4 i 5. Descans. Ara mourem els braços com si nedéssim braça. Estirem els braços endavant, 1, 2, 3, 4 i 5. Descans. Tornem-hi, endavant, 1, 2, 3, 4 i 5. Descans. Una altra vegada. 1, 2, 3, 4 i 5. Descans. Agafem els coixins i ens els col·loquem a sota l'aixella. Apretarem suaument els coixins i deixarem anar. 1, 2, 3, 4, 5 i descans. Una altra vegada. 1, 2, 3, 4, 5 i descans. Tornem-hi. 1, 2, 3, 4, 5 i descans. Agafem el coixí a l'alçada del pit amb els colzes separats i l'apretem suaument. 1, 2, 3, 4, 5 i descans. Tornem-hi. 1, 2, 3, 4, 5 i descans. Tornem-hi. 1, 2, 3, 4, 5 i descans. Agafem la goma amb les dues mans a una distància similar a la de les espatlles. Aixequem els braços amunt i estirem i afluixem la goma. 1, 2, 3, 4, 5 i descans.
Ens assentem sobre la goma, l'agafem amb les dues mans i estirem els braços lateralment. Amunt, un, amunt, dos, amunt, tres, amunt, quatre, amunt i cinc. Descans. Continuem amb la mateixa posició, però ara estirarem els braços endavant. Amunt, un, amunt, dos, amunt, tres, amunt, quatre, amunt i cinc. Descans. Ens passem la goma per darrere de l'esquena, l'agafem amb les dues mans i estirem els braços endavant. Un, dos, tres, quatre, cinc i descans. Agafem la goma amb la mà dreta i la recolzem a l'espatlla esquerra. Amb l'altra mà agafem l'altre extrem de la goma, flexionem el colze i l'estirem. Un, dos, tres, quatre i cinc. Canviem de costat. Un, dos, tres, quatre i cinc. Descans. Trepitgem un extrem de la goma i agafem amb la mà l'altre extrem. Flexionem el colze. Un, dos, tres, quatre i cinc. Descans. Canviem de costat. Flexionem. Un, dos, tres, quatre i cinc. Descans. Passem el braç dret per sobre del cap i posem la mà a l'alçada de l'orella. Inclinem suaument el cap cap a la dreta. I descansem. Repetim el mateix amb l'altre costat. Estirem i descansem. Aixequem lateralment el braç i inclinem lleugerament el cos fins que notem l'estirament de tot el costat. Descansem. Repetim amb l'altre costat. I descansem. Col·loquem la mà dreta a l'espatlla esquerra i la mà esquerra al colze. Pressionem cap enrere fins que notem l'estirament. Descansem. Repetim el mateix amb l'altre braç. I descansem. Col·loquem la mà dreta a la part externa del genoll esquerre. Girem el cos cap endarrere a la vegada que estirem el braç fins que notem tensió. Descansem.
Repetim amb l'altre costat. Descansem. Acabarem repetint l'exercici de la respiració abdominal. Comencem fent 3 respiracions abdominals. Col·loquem les mans a la panxa per notar com s'infla quan inspirem i com es desinfla quan expirem. Inspirem. Expirem. Inspirem. Expirem. Inspirem. Expirem.